Hola! Sóc en Bigot, el pirata més dolent d'Argentina. Mira, estic planejant amb la meva tripulació un viatge a Barcelona i resulta que no sabem llegir cap de nosaltres i et volíem demanar ajuda. Seràs ben recompensat si ens ajudes, Tenim un cofre ple de monedes d'or per tu. Volem que ens facis una espècie de mapa, i que ens indiquis un parell de llocs per anar a visitar. Què et sembla? T'apuntes, maco, Oi que sí? Bueno, ja ens diràs alguna cosa, Espero que el meu missatge t'arribi aviat. Un petó.